7 i 8, i dreta, i xa-xa-xa, esquerra, torn, xa-xa-xa, xatxa diagonal, xatxa enrere, dreta, 2, 3, 4, esquerra, 2, giro, quart, punta, pas, dret davant, dret darrere, i dreta, costat, esquerra, costat, xatxa diagonal, xatxa enrere, dreta, 2, 3, 4, esquerra, 2, giros, punta, pas, dret davant, dret darrere, i dreta, costat, esquerra, costat, i xatxa enrere, dreta, 2, 3, 4, esquerra, 2, giro, punta, pas, dret davant, dret darrere, i dreta, costat, esquerra, costat, enrere, dreta, 2, 3, 4, esquerra, 2, giros, punta, pas, dret davant, dret darrere, i ja tornaria a començar.